Just acaben de cancel·lar una visita per a dimarts vinent. He estat de sort. Aquest dimarts? Vol dir aquest dimarts 13? Correcte. Impossible. Doncs haurà d'esperar 2 mesos. No puc. Ja li he dit que m'urgeix molt. La recepcionista se'l va mirar amb cara de pocs amics i el Damià no va tenir més opció que confirmar l'hora de visita amb un fill de veu i tremolant com una fulla. Els dimarts 13 mai no sortia de casa. Desesperat, es va guardar el contacte d'un home que anunciava una teràpia express a prop del centre mèdic. Infal·lible, li va garantir el guru. El dia en qüestió va arribar i el Damià es trobava sorprenentment serè. La teràpia express havia funcionat. Tot era qüestió de voluntat i de constància, i de mantres i d'herbes amb propietats sedants. Decidit i orgullós d'haver afrontat i superat la fòbia que arrossegava des de petit, va dirigir-se cap al centre mèdic i va seure's a la sala d'espera. Al cap d'uns minuts, personal sanitari i pacients corrien esperitats d'un cantó a l'altre. El Damià, sense ignorar-se, va concloure que hauria de deixar el contacte del seu guru a recepció perquè aquella gent estava com ell o pitjor abans del tractament. Van transcorrer uns minuts més i un fum va començar a escolar-se dins la sala. El Damià va recolzar el clatell a la paret i va tancar els ulls tot com li havia ensenyat el guru, tot repetint les paraules de la teràpia en veu alta. No faré cas de res negatiu que em passi pel cap i esperaré tranquil fins que cridin el meu nom.